Joaquim ja no cultiva patates. De fet, ara ajuda el seu fill, que com altres 6 pagesos de Prades ja no miren a terra per fer la collita. La planta del llúpol s'enfila per aquest sistema vertical de cordat, anomenat trellis. Entre tots, enguany colliran uns 1.500 quilos de flor, que formarà part d'una cervesa especial que fabrica l'empresa DAM. El cultiu és el resultat de la recerca que es fa en aquesta zona des de l'any 2014. Se'n van provar diferents varietats i la Nugget és la que va donar més bon resultat. Aquesta flor seca ha de tindre els alfa-àcids, que és la característica del nugget i que ronda sobre un 13-14%. Els anàlisis efectuats al llarg de tots els temps que s'ha fet la prova pilot han vist que estàvem arribant a aquest percentatge. Les plantes viuen uns 20 anys i amb el temps produiran uns 2.200 quilos per hectàrea. Els pagesos que hi han apostat pensen que d'aquí uns anys serà un bon cultiu complementari. Jo els dic que d'aquí, quan tingui 3-4 anys, us hi podré dir sí. Avui no ho puc dir. Però jo compto que almenys de 6 o 7 o 8 hectàrees. Jo més visco d'això sol, almenys, Aquesta varietat de llúpol, la Nugget, aporta el punt amarg a la cervesa i fa 200 anys que s'utilitza. El llúpol és antibacterià i servia per conservar la cervesa en una època en què era la beguda més habitual, perquè l'aigua no era potable.